Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us explicaré els 5 passos que jo segueixo per tenir una pell 10 de cara a l'estiu. Una pell 10 vol dir una pell el millor possible de cara a l'estiu. Us deixo amb el vídeo. El primer pas és exfoliar la pell 1-2 cops per setmana, acostumo a fer-ho jo, depenent de com la tingui en aquell moment. Estic utilitzant 2 productes diferents. Un és aquest, de Rituals. És un exfoliant corporal de llet d'arròs orgànic i cherry blossom. O també podeu utilitzar algun tipus d'esponjeta d'aquest tipus. Aquesta ara té sabó, quan s'acabi quedarà l'esponja sola per rascar. És bastant dura. La veritat és que acostumo a preferir més aquest tipus de productes. Trobo que no són tan agressius amb la pell. Jo que la tinc una miqueta sensible, doncs prefereixo potser més això que això. Però bueno, també podeu fer un exfoliant casolà amb sucre o sal i oli. Oli d'oliva, oli de coco. Dintre de la banyera en principi es desfarà una miqueta, oli d'ametlles dolces, el que més us agradi, tot en un pot, i simplement doncs agafar i exfoliar. Quan exfoliem la pell no hem de fer molta força, simplement suau, i se suposa que el propi producte, que les pròpies partícules que porti l'exfoliant ja faran el seu efecte. Segon pas, per mi també molt important, al sortir de la dutxa, això sí que sempre que em dutxo, és hidratar bé la pell. Utilitzo 2 hidratants indistintament. Un és ara mateix aquest, de Dove. Tinc diverses mostres petites, que el que vaig fer va ser simplement posar-ho en un pot de crema més gros, perquè fos més fàcil d'agafar. Igual per tot el cos. Aquest l'utilitzo sobretot sortint de la dutxa. L'hidratant que utilitzo és aquest, de Iope, de verbena. Aquest el tinc a la tauleta de nit i abans d'anar a dormir, si em veig la pell resseca, sobretot a les cames, me'n poso una miqueta, me l'extenc bé i la veritat és que m'ha ajudat molt. Si no, sempre l'utilitzo per les mans abans d'anar a dormir. És la meva crema de mans de capçalera que tinc a la tauleta de nit. Fa poc que ho tinc i la veritat és que m'agrada molt. Olora molt a llimona. Si no us agrada la llimona, si no us agraden les olors cítriques en general, obvieu aquest. Un altre pas important, molt important. Els altres, l'exfoliant, bueno, podem passar a l'hivern sense. La crema hidratant, bueno, podem fer de més o de menys. El més important és, abans de sortir de casa, protegir-nos del sol. Jo estic utilitzant aquesta de Hawaiian Tropic. És protecció 30. El nivell de protecció, si voleu un dia us faig un vídeo, però el nivell de protecció no implica quan ens protegeix, sinó quant de temps podem estar exposats al sol. Per sortir al carrer, per anar d'un lloc a l'altre, i per mi en protecció 30 ja n'hi ha suficient. Si és veritat que si haig d'anar a la platja prefereixo una 50 i haver-me de preocupar menys. Amb 30 doncs simplement és qüestió d'anar reaplicant cada vegada. Això sí és molt important, la protecció estiu-hivern, no oblidar-nos cap dia, però el sol és perillós. Estiu, hivern, faci sol, faci núvol, plogui, nevi, és igual, sempre abans de sortir de casa és molt important. A totes aquelles parts que se'ns vegi, evidentment a l'estiu és per tot el cos i a l'hivern principalment a la cara i a les mans, però és molt important protegir-nos sempre del sol. Quart pas, important després del sol, sobretot el que dic, si hem anat a la platja o hem estat a l'aire lliure molt exposats al sol, After Sun. Tinc també aquest de Hawaiian Tropic.
de fragància de coco i papaya. La veritat és que l'olor dels dos, tant de la crema solar com d'aquest, em té enamorada. I a més, trobo que a part de ser calmant, aquest en concret és molt hidratant. Hi ha d'altres After Suns que he provat que són molt calmants, que sí que després d'una forta exposició al sol m'agrada que em calmi la picor, però no m'hidraten tant. En aquest cas, els dos, tant la protecció solar com l'After Sun, són hidratants. I ja dic, tots dos oloren bastant bé. Per ser una protecció solar no fa la mala olor de la protecció solar. I aquest, és que l'olor és molt bona. Però bueno, dic, per després del sol, per evitar... Primer de tot hem d'evitar cremar-nos amb la protecció solar. Però un cop ens hem exposat i tenim la pell irritada, que no cremada, important, un After Sun. Si no tenim After Sun perquè estem fora de casa, perquè estem de vacances, si ens l'hem deixat, qualsevol cosa, com a mínim, crema hidratant. Si ja no hi ha crema hidratant ni After Sun, provem amb la protecció solar. No deixa de ser una crema, sempre ens aliviarà més que no pas si no ens posem res. Últim pas, i no per això menys important, jo considero, aquí hi ha cadascú que faci el que vulgui. Per mi és important la depilació. La depilació sobretot de les zones que se'ns veuen, evidentment. Tornem en lo mateix. A l'estiu se'ns veu 3/4 parts del cos i a l'hivern, doncs no. Per tant, a l'estiu és més important depilar-se. Sempre se'ns veurà la pell molt millor si la duem arreglada, que no passi i no la portem arreglada. Jo utilitzo dos mètodes que vaig alternant, depèn del temps que tingui per depilar-me, de la necessitat, la urgència que tingui. Per una banda, les típiques Epiladies maquinetes d'afaitar, el que fan és arrencar el pèl. Aquesta fa 10 anys que la tinc, 15, i encara funciona. Acostumo a utilitzar-la sobretot quan tinc temps, quan el pèl és una miqueta més llarg, utilitzo la maquineta aquesta. Quan tinc més pressa o simplement vull retocar alguna zona que no m'hagi quedat ben depilada o que em comencin a sortir pèls, és la típica Gillette, navalla d'afaitar, específica per dona, a poder ser, perquè si no fan mal. Aquest tipus d'eines les utilitzo principalment o quan tinc molta pressa i o depilo ja o anem malament, o quan simplement vull retocar una zona que m'ha sortit el pèl o que al depilar-me amb la màquina se m'ha oblidat. Abans utilitzava també tires de cera freda o tèbia. No sóc incapaç de tirar. Un cop la tinc posada, vaig a pensar massa estona. Res, per mi millor això. Hi ha una gran controvèrsia sobre maquinetes d'afaitar o depiladores. Sigui d'aquesta, sigui cera. Però bueno, tallar el pèl o arrencar-lo d'arrel. Haig de dir, cap de les dues és dolenta. Sempre s'ha dit que si te l'afeites, si el rasures, et surt més pèl, et surt més negre, et surt més gros, bla, bla, bla. No. El que passa és que si tu arrenques el pèl, a poc vas debilitant el fol·licle d'on surt el pèl. I per tant, a poc n'anirà sortint menys. I un cop t'has depilat, fins que no es torna a sortir el pèl, passa més temps i no surt tot de cop. En canvi, si l'afaitem, no és que el fem créixer més fort, ni més pèl, simplement que al tallar-lo, quan creix, torna a créixer tot junt. Torna a créixer
O sigui, torna a sortir tot el pèl a la vegada. Sembla que n'hi hagi més. I com que no vas debilitant el pèl, no vas debilitant el folícul pilós a poc, no en surti més, sinó que surt el mateix. Jo la veritat recomano... D'això em vaig informar amb una esteticient, Jo recomano normalment arrencar-lo i ja dic, això en cas de necessitat. A mi l'esteticient em va recomanar que quan se t'encarnen molt els pèls, que normalment és perquè m'ha estat depilant-los molt, i a vegades se t'encarnen sota de la pell, que veus el pèl però no acaba de sortir, em va recomanar que fes un parell de depilades o d'afeitades o rasurades amb aquest tipus d'estris. I així el que fas és tornar a enfortir una altra vegada una miqueta el pèl perquè tingui la força suficient per sortir. Això ja també ho deixo a gust de qualsevol. Com el fet simplement de depilar-se. Cadascú és lliure de fer el que vulgui, hi haurà qui es veurà bé amb pèls per tot el cos, hi haurà qui no. Bueno, això ja ho deixo a gustos de cadascú. És com la resta de... Entenc que depilar-se la majoria d'homes no ho fan, en canvi tota la resta de tractaments o de passos sí són necessaris tant per homes com per dones. Depilar-se ja depèn de l'home i de la dona. Cadascú que faci el que vulgui. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix a la capseta d'informació i deixeu-me baix a comentaris quins són els passos que seguiu vosaltres per mantenir-vos la pell el millor possible i quins són els productes que utilitzeu. M'agradarà llegir-ho i així poder provar productes nous interessants. Us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!